50 anys després, amb els mateixos pneumàtics, amb el mateix motor, amb tots els elements d'aquella moto que va fer història a l'autòdrom de Montlhéry. I avui a l'autòdrom de Terramar, a Sant Pere de Ribes, ha reviscut aquells 5 rècords que va fer en companyia de Josh Monerey, Johnny Cárdenas i Marcel Cama. Té merma, per a mi ja me mermà bastant. Però després, quan ho ha petat, m'he encontrat molt a gust per la moto. Tinc unes ganes d'anar-se d'entrar. Va ser el primer gran èxit internacional de Vultaco, creada 2 anys abans per Paco Bultó i els seus col·laboradors, sempre amb la competició com a senya d'identitat. Sobretot per la voluntat que vam tenir tots de fer una cosa sonada, diguem, per fer el llançament de la nostra moto. Iniciar Vultaco va ser trencar tot i posar-se al destí. No teníem només que l'esforç propi, no teníem res més.